que nosaltres vam pensar que l'opinió que nosaltres anàvem elaborant sobre diferents temes d'interès per Menorca eren insuficients des del punt de vista que no teníem el contrast de l'opinió pública, el contrast dels ciutadans, i que creiem, per tant, fonamental que els ciutadans tinguessin un foro on poguessin expressar què en pensaven dels temes que el Cercle d'Economia anava opinant. Ningú no dubta que la precarietat del transport aeri és un dual que frena el desenvolupament de Menorca, incideix negativament en la competitivitat de la seva economia, en particular del sector turístic, i limita el dret a la mobilitat dels ciutadans. Tot i la forta mobilització que s'ha produït en els darrers anys, el problema de fons roman sense resoldre perquè les mesures adoptades fins ara no han donat els resultats esperats. En efecte, ni l'obligació de servei públic, OSP, ni l'augment progressiu del descompte de resident fins al 50% han anat més enllà de ser pedaços calents que tanmateix no han resolt ni la manca de connectivitat, sobretot l'estudi de les connexions aèries de Menorca elaborat per Avioconsulting 2012 per encàrrec del propi Consell Insular de Menorca i de l'estudi de la OSP del transport aeri de Menorca encarregat per la Federació d'Associacions de Veïns de Menorca a la Fundació Universitària del Bages. En aplicació del principi d'equitat, s'ha de facilitar a tots els ciutadans de l'Estat les mateixes oportunitats d'accés als recursos bàsics perquè tots puguin desenvolupar les seves potencialitats. És obvi que el transport és un d'aquests recursos bàsics i més en un espai insular. En aquest cas, les regles del mercat i els seus mecanismes no tenen en compte la realitat que afecta els habitants dels territoris que, com Menorca, per les seves dimensions i pes demogràfic, no resulten prou atractius. En aquests casos, l'Estat té l'obligació d'actuar de manera subsidiària per posar-hi remei. Per això cal exigir a les administracions competents i sobretot al Ministeri de Foment que treballin per a. Eliminar l'actual sistema basat en la subvenció percentual al desplaçament de la població resident que hauria de ser substituït per tarifes màximes i universals. Garantir les connexions de Menorca amb l'exterior durant tot l'any, amb Palma, Madrid, Barcelona i València, per tal de fer efectiu el dret a la mobilitat dels residents, la cohesió territorial y al normal desenvolupament de la actividad económica. Efectivamente, nosotros entendemos que es una cuestión de Estado y la cohesión territorial, del territorio, el pago que los derechos que nosotros tenemos como los restantes ciudadanos de este país, pues pagamos los mismos impuestos, ¿no? El derecho a la movilidad, que es el que nos da acceso a otros derechos, ¿no? Como el derecho a la educación, a la relación, incluso al desarrollo, pues eso en estos momentos tenemos unas trabas muy complejas, ¿no? Sí. Pero que nosotros tenemos la esperanza de que con una ciudadanía cohesionada con respecto a este tema, y con una acción conjunta por parte de nuestros representantes políticos en la administración, sí, no, claro es. Quan els proposeu el de les tarifes màximes i universales i el de les tarifes públiques universales, quin és el motiu que no ho poden activar en aquestes dues solucions? La veritat és que la classe política llença missatges que normalment són contradictoris amb la seva actuació. Per exemple, no fa molt hem vist com el partit en el govern en aquests moments va rebutjar el fer el suggeriment o sol·licitar a Aviació Civil l'aplicació de la tarifa plana universal en el servei públic, a l'OSP Interbalear. En general, per el que estem veient, estic parlant de les persones que en aquests moments tenen responsabilitat sobre aquest tema o que podrien influir sobre això, és que hi ha una certa confusió en el sentit de considerar-nos no tant ciutadans com consumidors. Llavors, des d'aquesta visió economicista, el que es planteja és que, clar, el que té que fer és desenvolupar-se molt més econòmicament, que té que assolir unes cotes de negoci turístic molt superiors a les actuals, a partir de les quals se suposa, entenen ells, nosaltres no, diguéssim, el problema de la connectivitat quedarà resolt. No ha de ser pel desenvolupament turístic exclusivament, entenem nosaltres, que puguem accedir al dret a la mobilitat. El model turístic és un model econòmic determinat, que té les seves virtuts i les seves mancances,
però en definitiva nosaltres el que estem reivindicant és un dret ciutadà. Logística complementària per potenciar vols, això no és viable i nosaltres el que volem és adquirir o reclamar un dret com a ciutadans. Efectivament. Però ens trobam en un punt que són dues coses... Mira, Paco, si em permets, te posaré un exemple. Que entonces, quan ells reclamen el seu dret a tenir una carretera en condicions, el govern ens hi contestés i ens hi digués: no, oiga, si ustedes lo que tienen que hacer primero es abrir tiendas, almacenes, montar negocios y todo esto. Y cuando monten todo esto ya les haremos la carretera. Per una capital de 3 milions d'habitants, el concepte d'illa ens hi costa molt d'entendre. Però hi ha una realitat, que és la realitat insular. Hi ha una segona realitat, que Menorca té els habitants que té. O sigui, no sé si voldríem tenir molts més, perquè clar, aquesta és l'altra qüestió, ens volem o no ens volem tenir. Però bueno, en qualsevol cas té que té. I com podeu comprendre, o sigui, incrementar o duplicar aquesta població o que et generin aquí activitats turístiques a l'hivern, que és l'única possibilitat de creació de riquesa que hi ha, això tal vegada es aconseguirà, però l'experiència, la realitat ens diu que més tos anem al revés. Però sobretot jo crec que hem de separar, hem de distingir perfectament dues qüestions. Una, que és el dret a la mobilitat, i aquest és, jo crec, inherent a qualsevol ciutadà i naturalment també als menorquins, i aquest dret l'Estat té que respondre amb una solució. Perquè nosaltres, amb els nostres impostos, estem finançant infraestructures absurdes com és tenir la segona xarxa d'AVE més important del món després de Xina, i ja m'apuntareu per què, quan l'única i amb prou feines és rentable, no està clar que encara sigui rentable, és la línia Madrid-Barcelona d'AVE, el resto és deficitari absolutament. Les autopistes de la península, aquestes també ens apagam entre tots. Bé, doncs jo me sembla que pensau que amb 1 quilòmetre d'AVE tindríem el problema del transport aeri solucionat per 10 anys. Pensau que per un resident que no tingui descompte de resident per un passatger, són 200 euros. És que penseu que amb 200 euros podeu anar tranquil·lament a Oslo, a Helsinki, a Moscou, allà on vulgueu, podeu anar i venir. Quan abans teníem Ryanair aquí, teníem Air Europa, teníem Spanair, hi havia possibilitat. En primer lloc hi havia competència. Per tant, el sol fet d'haver competència ja significava que els preus estiguin controlats. Vosaltres veus perfectament que amb Vueling en aquests moments, què passa en Barcelona? Els preus, Vueling fa el que vol amb els preus, i ve Nadal, i ve Setmana Santa, i si vol posar més avions en posa, si no els atreu. Penseu que tot el que sigui més d'un 50% de capacitat de vol plena ja per la companyia és rentable. I això no és criticable, Les companyies privades tenen l'obligació, i el dret i l'obligació, a més, de ser rentables, de donar dividendos en els seus accionistes. Però una altra cosa és que després, en la situació que es troben de monopoli de fer el que vulguin, posen uns preus que els menorquins en aquest cas no poden assumir. Des de la Federació d'Associació de Veïns de Menorca, a través de la plataforma, fa un any més o menys vam encarregar un estudi a la Fundació Universitària del Bages de tota aquesta qüestió. Llavors vam plantejar unes tarifes polítiques, unes tarifes universals, que en els vols a Barcelona, per exemple, eren de 45 euros per trajecte, per tothom. El qual volia dir, finalment, uns 90 euros. Els índexs d'ocupació i els beneficis, diguéssim, inherents a les companyies, resultava que no calia ajuda de l'Estat. O sigui que els guanys que la companyia ja tenia amb aquest servei, amb els nivells d'ocupació, eren suficients com perquè tinguessin uns marges de benefici com a mínim del 15 o el 18%. En el cas del servei Interilles, aquí la valoració va canviar. Llavors sí que era necessària una aportació a partir del bitllet de 35 euros i era de 2,5 milions, per sobre del que en aquests moments s'està donant. I finalment el de Madrid, sí, aquest es va veure clarament que no era poc rentable. La tarifa en el cas de Madrid era superior a la de Barcelona, em sembla que es va calcular al voltant dels 50 euros per trajecte, i aquí sí que l'aportació de l'Estat era superior. Hem sentit arguments del tipus que aquesta tarifa plana universal és il·legal. La tarifa plana universal no és il·legal perquè ja s'ha aplicat.
s'està aplicant, s'ha tractat d'aplicar amb el vistiplau de la Unió Europea, que és qui controla tot això, en el cas de les connexions de Sardenya amb la península itàlica, la península italiana, i al mateix temps també es va estar a punt d'aplicar-se al servei d'Interilles amb el primer o segon govern, em sembla que era el govern de Mates, quan Mabel Cabré era consellera de Foment. El que va passar és que l'acord que es va fer amb Aviació Civil, que era una tarifa de 28-30 euros en el trajecte Palma de Mallorca o Eivissa-Palma de Mallorca i 30-32 fins a 34, em sembla, en el cas d'Eivissa-Menorca, el que va succeir és que l'acord amb Aviació Civil era que les quantitats econòmiques que l'Estat destinava no serien superades, i si eren superades per aquest nou sistema, aquest nou règim de subvenció, llavors aniria a cost de la comunitat autònoma. I aquí, Consolat de Mar es va negar, va considerar que la balança fiscal diguéssim, de les Illes Balears i tal, era suficientment deficitària com perquè a sobre es tingués que afegir una subvenció al transport. I aquí va quedar l'assumpte, però això estava a punt de ser debat al Consell de Ministres. El propi director general d'Aviació del Govern Balear doncs finalment va començar a comentar que en realitat és il·legal a la situació actual, és perquè els pressupostos, i això surt dels pressupostos generals de l'Estat, són finalistes. Llavors, si tu tens un pressupost per un descompte de resident segons un sistema, no pots canviar aquest sistema amb la mateixa quantitat. Per tant, l'única qüestió era canviar el concepte. El model de privatització d'AENA, en principi, no deixa de ser un ent centralitzat. Per tant, els governs regionals, diguéssim, a les pròpies ciutats on estan emplaçats els aeroports, no tenen cap tipus de control sobre aquesta infraestructura. Llavors, en principi, les coses seguiran igual. Inclús pot haver algun agravant que els aeroports que puguin ser deficitaris puguin veure's afectats per aquesta privatització. Però el veritable problema, més aviat de la privatització, està amb la centralització. En realitat, el nostre aeroport no és deficitari. El que ens fa que sigui, cara al govern central, deficitari és la infraestructura que estem pagant. Sent Menorca reserva de biosfera, sembla una contradicció dependre fonamentalment d'una única central que fa servir fuel i gasoil per a la generació d'electricitat i que, a més, no garanteix totalment l'autonomia energètica de l'illa. Els eixos d'aquest pla haurien de ser la dràstica reducció de la dependència energètica. L'aposta per les energies renovables hauria de ser una prioritat, però també l'arribada del gas natural. Mentre això no es resolgui, o com a solució provisional i transitòria no s'impulsi l'arribada de gas natural liquat en vaixell, no serà possible incorporar aquesta energia més eficient i menys contaminant. El realment desitjable seria reduir dràsticament la dependència energètica, ja que això suposa un drenatge econòmic insostenible. El 99% de l'energia primària de Menorca prové de combustibles fòssils. En aquest sentit, cal destacar que, segons els informes elaborats per la Conselleria d'Economia i Competitivitat del Govern de les Illes Balears, el nostre arxipèlag té capacitat de ser autosuficient i sostenible pel que fa a la generació d'energia elèctrica a partir de les energies renovables. En les Islas Baleares, estratègies i línies d'actuació. Jo recomano llegir-lo perquè es veu clarament l'asseveració que feia Cercle de que Balears podria ser un arxipèlag independent des del punt de vista de generació d'energia elèctrica i, a més, energies netes. Penseu que la situació és catastròfica, és a dir, la directiva europea que marcava un objectiu 2020, és a dir, reducció un 20% al CO2 per l'any 20, per això es diu 20-20-20, i la tercera que era que el 20% de la generació d'energia fos d'energies renovables, això per l'any, crec que és pel 2020, com he dit abans. Bé, estem en el 2015 i estem aproximadament en el 15%, és a dir, molt, i a més en retrocés, és a dir, que anem per enrere, no estem avançant per arribar a aquest 20%. Però això per què passa tot això? Això passa perquè no s'està
ajudant en el desenvolupament de tot això. Per exemple, sembla que el Milà genera 3,2, o sigui, té una potència, instal·lada de 3,2 megawatts. Avui en dia hi ha molins molt més eficients que amb el mateix impacte visual podrien donar a cada molí més de 4 megawatts de potència cada un d'ells, en la qual de 3,2 passaríem a 16. Clar, això dius, per què no ho feien? És que tot això, dius, i què en traurà l'empresa que es dediqui a explotar aquesta energia eòlica? Perquè clar, el problema que hi ha és que després d'haver impulsat tot això, de front arriba un moment que l'Estat diu no, això s'ha de frenar, les subvencions són un desastre, tal i que qual, i en aquests moments l'Estat es pot trobar amb tota una sèrie de demandes d'empreses que per inseguretat jurídica d'una cosa que era d'una manera, de pront se'ls ha retirat i ara es troben que les subvencions no hi són. Abans quan allà el transport aeri que en Joan Enric ha ratllat d'AENA i l'aeroport de Palma i tot això, sabeu que l'aeroport de Palma genera un benefici de 40 milions d'euros l'any? Bé, amb una petita part, amb un 10% d'aquests 40 milions, nosaltres tindríem el problema solucionat. El que està passant és que arriba un moment que els combustibles fòssils, per una banda, s'estan agotant i per una altra banda, cada vegada és més difícil la seva extracció. O sigui, el cost d'extracció és més difícil. Penseu que tot això és un joc d'interessos. Què està passant amb el petroli barat? Per què els països productors del món aràbic estan davallant els preus de manera tan dràstica? Perquè el que pretenen és carregar-se les indústries de fracking dels Estats Units. Clar, tot això s'arranjaria si la llei de partits polítics baratés i els representants nostres sabíssim qui són i sobretot que sabíssim cada un d'ells que la seva acta de diputat li han donat nosaltres. Clar, és que això és elemental. Fins que no aconseguim que aquestes coses baratin, és que som ciutadans de tercera i no ens faran cas. Però, no sé, ara entram en període electoral. Jo crec que això més que mai es tindria que orinar. Sí, pero también hemos de pensar que esto es una isla turística y por lo tanto no es igual el impacto visual en Navarra que en Menorca. Es igual que no es lo mismo una prospección petrolífera en Navarra que en Baleares, porque un desastre de Eso tipo... pregunta sobre Navarra, si pensamos en eso. No, claro, sí. L'any 2011 el preu mig de l'electricitat en el mercat peninsular va ser de 51 en 54 euros megawatt hora. Mentre que aquí, a Balears, el cost de generació mig va ser de 141,45 euros megawatts hora. El sobrecost del sistema elèctric de les Illes Balears va ser de 503 milions d'euros l'any 2011. Com pots abaratar aquest cost? La pots abaratar amb energies netes. Es podria plantejar perfectament que la central que hi ha a la Polàrcega es baratés i funcionés en gas natural en vez de funcionar com està funcionant ara. Tot això, doncs en gas, seria una altra cosa. Que la manera de reduir costos és aquesta. Clar, el que no es pot pensar és que hi hagi un dèficit tarifari etern i sobretot que s'incrementi, perquè això és un desastre. El que passa és que tornem a lo mateix, aquí hi ha interessos molt concrets i determinats, com sabeu, quan Endesa es va vendre a Enel, era antes alemana que catalana, per exemple, i en fi, tota aquesta sèrie de coses que ja indiquen clarament que el món energètic està molt polititzat. El que fa falta és tenir la voluntat política d'aplicar un pla energètic. Això és el que fa falta. Per saber si una empresa és competitiva, els tres paràmetres que solen emprar són aquests tres. El cost energètic, el cost del transport i el cost financer. Nosaltres en tenim dos. Nosaltres en tenim dos. Per tant, no ens queixem que aquí el sector industrial té molt poques possibilitats de tirar endavant. No, és que això és així, però diguem tot això és allò de d'on està Wall-E, on en recordeu, aquí d'on està el rep, no? O sigui, cercant per tot arreu el règim especial balear on és. D'un és el problema del finançament autonòmic. És a dir, que és un desastre, o sigui, Balears aporta moltíssim i en proporció rep poquíssim. Aquest és un. Però després està el rep. És a dir,
o sigui, un règim especial que consideri que Menorca és una illa. I això els illencs ho han de reclamar. Por lo tanto, lo que sería ideal para mi forma de ver es que la central actual le metieran por gas natural, como había dicho tú, Luis, lo cual sería perfecto, y luego ya iríamos con el tema eólico. Y además, déjame que apuntille una cosa más. Clar, si nosaltres, per exemple, tinguéssim només l'energia eòlica i l'energia fotovoltaica, què passa el dia que no fa vent? Què passa el dia que està nivolat i plou? Doncs que ens quedaríem a les fosques. S'ha de cercar un cert mix, però cada vegada pensant que hem d'anar cap a les energies el més netes possibles i sobretot per el que us he dit abans, perquè les energies brutes s'estan acabant i tardaran més o menys però s'acabaran. El sol, segons si no ens enganen els científics en tenim, no ho veurem nosaltres fins que s'apagui i es ven exactament igual. Per exemple, les marees o biomassa o 30.000 altres sistemes, l'energia geotèrmica. Atesa la configuració física de Menorca, els aqüífers són la nostra única reserva d'aigua. Actualment, els nostres dos grans aqüífers, el de Migjorn i el del Baida, es troben en una situació que es podria qualificar. Totes les projeccions científiques que s'han realitzat per a la nostra àrea geogràfica estimen una reducció important de les precipitacions. En realitat, actualment ja necessitam de recursos addicionals per a substituir els que estan contaminats, però més en necessitaran quan s'esdevingui un cicle climàtic sec. És necessari disposar de les infraestructures adients per a garantir l'abastament d'aigua amb independència de les condicions climàtiques de cada moment. Només hi ha dues alternatives: dessalar l'aigua del mar o regenerar i aprofitar les aigües residuals. Però el que no tenim encara són els mitjans per aprofitar les aigües residuals urbanes, que amb la tecnologia actual són un recurs de qualitat, sostenible i fiable. Es conclou que són necessàries les actuacions següents: planificar, construir i explotar les infraestructures adients per a l'obtenció de recursos hídrics addicionals a partir de la dessalinització d'aigua de mar i de la regeneració i aprofitament de les aigües residuals. Constituir comunitats d'usuaris d'aigües subterrànies a l'aqüífer del Baida i a cadascun dels sectors de l'aqüífer de Migjorn, d'acord amb la legislació vigent al respecte. Impulsar la creació d'un consorci d'àmbit insular per a la gestió dels abastaments públics municipals, tal com es fa ja en molts altres indrets. Això permetria ser més eficients des del punt de vista tècnic i econòmic, la qual cosa repercutiria favorablement en els usuaris y en el territorio en el seu conjunto. O sea que el día que decidan, porque ya vuelven a tener dinero, tendrán que gastar una serie de millones, porque resulta que lo que tenían allí se les ha ido todo a hacer puñetas. Una normalmente capacitada no entiende es que se construya una desaladora y por varias razones, podríamos entrar en detalles, pues lleva, son 5 o 6 años ahí sin funcionar. Evidentemente, las membranas son importantes, incluso las bombas, es decir, todo la instalación, si no funciona se deteriora. Entonces esa empresa, durante este tiempo, lo que está haciendo es mantener. Me gustaría pensar que todo esto no acabará en otro Cesgarten, porque claro, esa empresa algún día explotará. Al lado hay una instalación con una balsa del orden de 200.000 metros cúbicos y algo así como unos 10 kilómetros de tubería construida que repartiría agua a no sé cuántas son, X fincas agrícolas. Por lo tanto, tenemos una estación desaladora de agua de mar que podría enviar agua buena a Ciudadela. Una vez que esa desaladora enviara agua buena a Ciudadela, el agua residual de Ciudadela sería menos salada y se podría utilizar para regar. Por tanto, tenemos allí no solo la inversión de la desaladora, sino la inversión para los agricultores, paradas improductivas, el abastecimiento de agua, aún abastecimiento y el saneamiento, pero en principio el abastecimiento, hablamos ahora, son competencia municipal. Simplemente, por ejemplo, si cada ayuntamiento, cuando necesita una bomba para sacar agua de un pozo, cada ayuntamiento en particular va a comprar una bomba, evidentemente conseguirá mejores precios cuando sea una única empresa la que compre al año 10 bombas a un determinado. La gestión del recurso, efectivamente,
es una competencia de la autonomía y por lo tanto es una competencia de la correspondiente Dirección General, que se llama Dirección General de Recursos Hídricos, que depende o está integrada dentro de la Consellería de Agricultura y no sé qué más se llama, pero bueno. Exacto. Y la gestión del recurso, que es en definitiva la administración que autoriza un pozo, que fija cuántos metros cúbicos puede un señor que es propietario de un pozo sacar al cabo del año, etc. Esta gestión la hace esa dirección general. Lo que se apunta en esta nota del CERCLA es que también sería, o entendemos que sería positivo, la existencia de lo que se llaman comunidades de usuarios. Están contempladas en la Ley de Aguas, que es la ley que rige todo la historia del manejo de los recursos hídricos a nivel estatal, y existen en este momento en bastantes puntos ya de la península. ¿Qué quiere ser una comunidad de usuarios? Mire, quiere ser el elemento que pueda gestionar, decidir, ¿no? Gestionar en el sentido de decidir cómo se aprovechan las aguas de una zona geográfica determinada, como elementos integrados dentro de la administración. La administración como administración hidráulica, cuando se plantea la existencia de una comunidad de usuarios, la tiene que admitir, aprueba sus estatutos y le deja hacer. Es decir, la comunidad de usuarios puede asumir legalmente una serie de competencias que, si no existe esa comunidad, las ejerce la administración. La comunidad de usuarios, cuando existe, interviene, es decir, opina, da su parecer en la concesión de una concesión nueva. Es la comunidad de usuarios la que pasa a ser, hoy es titular, porque se juntan todas las titularidades de concesiones, y es la comunidad la que tiene posibilidad de gestionar. Pues para tener una concesión nueva tiene que formar parte de la comunidad, y es la comunidad la que tiene que aceptarle en un pozo nuevo o en decirle no hagas agujero nuevo, la vas a tomar de este otro sitio. Las comunidades de usuarios tienen que ver con el recurso. El consorcio es simplemente una empresa, lo que sería una única empresa para gestionar los servicios municipales de todos los ayuntamientos. Por lo tanto, en el fondo los ayuntamientos se reúnen, constituyen entre ellos ese consorcio, y luego hay realmente un único gestor en la práctica. Muchas veces no es fácil soltar tu protagonismo en una cosa y ceder el protagonismo a un conjunto, aunque ese conjunto sea mejor para todos. Vull pensar que aquesta planificació no s'està abordant perquè realment s'hauran de prendre mesures que seran impopulars. I ningú vol abordar realment els grans problemes que volen dir també planificar un futur on el sistema de funcionament dels ciutadans sigui diferent. Que tal vegada no s'aborden les polítiques necessàries perquè moltes vegades qui comanda no és qui governa. Precisament el tema de les comunitats d'usuaris, que és una cosa que sí que és d'una total i només iniciativa privada, particular, civil, digue-li com vulguis. Això sí que seria una primera passa, podria ser unes primeres passes de que, evidentment, són els ciutadans els qui es mobilitzen i els qui es posen d'acord en constituir aquesta comunitat d'usuaris. I a partir d'aquí ja podríem també començar a tenir més forces en altres aspectes. Quin és el camí per arribar a tenir els aqüífers nets de nitrats? Les previses infiltracions. Tot això, si ho té que vigilar i una administració que està a Palma, doncs evidentment, si això mateix és qui ho vigila, és la comunitat d'usuaris, ja seria una altra cosa, segurament. Aquesta seria la vigilància per qualsevol cosa és vací, lògicament, sense voler. La seva presència demostra que són temes d'interès i que nosaltres, el que deien Lluís antes, intentarem promoure aquest tipus de debat sobre qüestions que pensam que són d'interès per la nostra vida. Per tant, moltes gràcies a tots vostès per la seva presència, a l'Ateneu per la seva acollida i sobretot també a vosaltres per la vostra aportació. Gràcies.